Les flors tornaran als carrers com aquest en la recuperació després de la pandèmia del Caldes Flor, el corpus de Caldes de Montbui impulsat per Acció Cívica Calderina. L'entitat ha preparat 3 dies d'activitats que s'iniciaran divendres i culminaran diumenge amb l'elaboració d'un total de 21 catifes de flors als carrers del casc antic de la població, fetes totes a partir de les 7 del matí de diumenge. Una festa que arriba amb novetats. Una d'elles és la creació d'una catifa infantil popular davant el casino. Els nens i nenes que hi vulguin participar només cal que hi vagin diumenge a partir de les 10, però cal anar acompanyat d'un adult. La segona novetat serà la presència d'una delegació siciliana. És una entitat de Pequino, de Sicília, al costat de Noto. Aquesta entitat té una particularitat molt especial. Fa les catifes amb verdures i fruites. Donada la situació, hem decidit de fer-la aquí a les termes. Per tant, el disseny està molt bé. Com que fa aquest temps tan rigorós, doncs una part, la part central de la catifa serà tota amb fruites i verdures i llavors ja una mica la part dels ratxos, l'adornament dels costats, el farem amb encenalls tenyits. Perquè fa por, clar, tanta escalfor amb tanta cosa, no? Les catifes es desfaran diumenge a la tarda amb la desfeta a càrrec de les colles de bastoners, castellers i geganters del municipi. El corpus, però, haurà arrencat divendres amb el concurs popular de roses de jardí i rams de flors i fulles de bosc, que arriba a la 19a edició i la mostra floral al casc antic. A les 6, un quart de 7, serem aquí davant de l'Ajuntament. Començarem a veure tota la mostra floral. El divendres a la tarda és el dia que està més preciosa. Ens agrada molt que la gent ens acompanyi. Des de l'Ajuntament venim a les Termes Romanes, aquí on som nosaltres hi haurà l'O com balla. També divendres a la tarda es presentarà el llibre La Canalla, sobre les experiències infantils del Corpus a la Garriga, del garriguenc Pere Iglesias. I durant tot el cap de setmana hi haurà un concurs fotogràfic per Instagram.